Hola, soc Neus Rodríguez, soc pediatra i soc la cap d'estudis de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta és el centre sanitari de referència de les Terres de l'Ebre, que abarca una població d'unes 200.000 persones. Està acreditat per la formació de residents des de l'any 1979 i progressivament s'han anat acreditant fins a 9 especialitats que tenim actualment. Disposa d'11 tutors acreditats per la formació dels residents. Aquests són els elements claus per l'aprenentatge del resident. Formem aquests tutors anualment amb els cursos del departament i les enquestes de valoració dels residents són molt importants per a la seva reacreditació. Actualment disposem de 9 especialitats acreditades, que són anàlisis clíniques, anestèsia i reanimació, cirurgia ortopèdica i traumatològica, medicina interna, medicina intensiva, pediatria i àrees específiques, radiodiagnòstics, infermeria obstetrico-ginecològica i els residents d'obstetrícia i ginecologia. A banda, som el centre referent acreditat per als residents de medicina familiar i comunitària i també per a infermeria geriàtrica i residents de geriatria de l'Hospital Santa Creu de Jesús de Tortosa. El nostre centre disposa de convenis de col·laboració amb centres de tercer nivell, com poden ser Vall d'Hebron, Bellvitge, Sant Pau, Joan 23, Hospital Sant Joan de Déu, que contribueixen en la millora dels nostres programes formatius. Pel que fa a la formació de pregrau, el nostre centre col·labora amb la Universitat Rovira i Virgili amb diferents professors associats en l'Escola d'Infermeria amb les pràctiques d'infermeria, de fisioteràpia, de psicologia clínica i de rotatoris de medicina. Així també el nostre programa de formació transversal és ampli, a banda de totes les sessions hospitalàries, interserveis i de les pròpies especialitats. L'hospital ofereix una formació de qualitat i es basa sobretot en la formació del resident i no tant en l'assistència. El nostre hospital és el de referència de les Terres de l'Ebre i a banda de ser el centre de referència del nostre territori, té els avantatges de formar-se en un centre petit.